Història de Xixona al balcó, capítol 18, la ermita de Santa Bàrbara. A 459 metres sobre el nivell del mar, dalt d'un cabeix i enfront del barri de la Sagrada Família, es troba l'ermita de Santa Bàrbara. L'ermita de Santa Bàrbara té planta rectangular, amb la porta orientada al nord, la capçalera al sud i a l'oest està cimentada directament sobre un gran penya-segat. A l'est es troba la casa de l'ermità. Si entraren dins de l'església podríem veure a la dreta el púlpit i entrant a l'esquerra una porteta que comunicava amb la casa de l'ermità. Al fons estaria l'altar major, que tindria un retaule de Santa Bàrbara que en l'actualitat es troba en l'església parroquial. Com hem dit, té planta rectangular, un teulat a doble vessant format per teula. Està documentada en l'any 1448 i constructivament presenta dos fases, perquè la zona de l'àbsid és quadrangular, és de més alçada i té una bòveda de mig canyó. En canvi, la resta de la nau és molt més baixeta i està coberta per una bòveda de creueria. És patrona la població de Xixona i en ella es solia celebrar antigament el porrat de la Murta el dia de la Santa. Ja saps, jo em quede a casa. Queda't a casa. Si vols saber més, busca en Facebook la pàgina Cronista Xixona.